Doncs, per mi, jo sí que ho he de dir que és un honor fer aquesta presentació. Tu saps clarament que l'havia de fer precisament en Joan Ferrer i ell va declinar una miqueta amb mi, però t'asseguro que ho faré gust perquè l'amistat que ens uneix. No serà una presentació tan maca com la que em vas fer tu al llibre de les Xàlbigues, però estic content perquè si bé la sala no està tan plena com aquell dia perquè era més petita i tens potser més gent que jo aquella nit, estic molt content. Bé, jo titulava aquesta presentació però amb un estil directe: 4 raons per comprar i llegir l'obra poètica de mossèn Climent Forner. Anem al tema. I aquestes 4 raons són: primer, una poesia que s'entén. És molt important perquè, com diu en el pròleg, modernament la poesia s'ha tornat més culta i elitista i s'ha anat distanciant de la gent normal i corrent fins al punt que de poesia avui ningú no en llegeix o ben poca. En aquest sentit, diu, jo he procurat fer una poesia entre popular i culta, és a dir, normal, comprensible i comunicativa, sense renunciar mai a les exigències artístiques del gènere. En una ocasió vaig sentir dir al músic Montsalvatge: en la música ens encarregar la melodia i això ho pagarem. Perquè què és la música sense melodia? Jo afegiria: en la música ens encarregar la melodia, en la pintura la figura i en la poesia l'argument. Hi ha poemes, per començar, ja no porten títol, és la moda d'avui, que ni saps de què parlen. Per dir-ho gràficament, no saps si es refereixen a una posta de sol o a un deliqui amorós o a un ou ferrat. No fa gaire, el poeta Joan Margarit afirmava en una entrevista: aquella poesia que una persona mitjanament culta no pot arribar a entendre a la segona vegada de llegir-la, tireu-la a la paperera, que no val res, sense deixar de ser d'una gran qualitat, sense renunciar, com diu ell, a les exigències artístiques del gènere. Cert que us podeu trobar en poemes més difícils, com poden ser els de caràcter místic, però és per la mateixa elevació del tema i per la mirada profunda del poeta que intenta desvelar el misteri de les coses. A més de la transparència del pensament i del llenguatge, la poesia de mossèn Climent es fa entenedora perquè fàcilment t'hi identifiques, t'hi retrobes, perquè ens parla de les peripècies de la vida que tots hem viscut i vivim. Són seves aquestes paraules. La veritable poesia és posar en paraules l'essència de la vida. El llibre, diu, és la meva vida convertida en vers, des de tots els aspectes, humà, religiós i patriòtic. I el Narcís Clotet, que tots coneixem, l'anomena cronista de l'Església i de la petita vida de la gent. Crec que ningú com ell, diu Joan Ferrer, que ho ha citat el Jaume, no ha estat capaç d'expressar en versos catalans una gamma tan àmplia d'experiències humanes formulades com a diàleg entre l'home, la comunitat del seu poble i el misteri que dona sentit a l'existència. La seva poesia recollida en aquest llibre és un clàssic contemporani. La seva qualitat. Sí, Climent Forner és un gran poeta, un poeta amb majúscules. Segons el professor de la Universitat de Girona, Joan Ferrer, el més gran poeta vivent de Catalunya. Un poeta, ho citava també el Jaume, fonamental i absolutament imprescindible en la literatura catalana de la segona meitat del segle XX
i d'aquest començament del segle XXI. El que per la meva part m'atreviria a afirmar és que almenys és el poeta vivent amb més domini del lèxic, del vers i de la forma. N'hi hauria prou per acreditar-ho amb les seves dues magnífiques versions de Guillem de Berguedà i d'Ausiàs March, amb el ritme i la rima de l'original, que són una exhibició de virtuosisme i de bon gust. Mossèn Climent és un artista de la paraula, i Picapedrer de mots s'anomena en el primer cant de Climent. No sé si l'epítet és el més apropiat, perquè com escriu Benigne Rafart, tant els temes més transcendents com la poesia de circumstància es plasmen en els seus versos amb una naturalitat inusitada. És tant el domini que té de la paraula que sovint s'atreveix a jugar amb les paraules talment un infant entremaliat. L'oreneta de seda combina el vol amb el sol, afina i refina, i retarda la tarda divina que fina. O en els 5 darrers sonets d'Ull de Taüll, Melquisedec, rei de Salem, m'assec i faig un tec només amb pa i amb vi. Si el pa és diví, si el vi és diví, el pa no es torna sec i el gran aplec dels pobres se'n nodrí. És un veritable joc. La paraula, però sense que la poesia perdi mai la dignitat i la cruel. La paraula és el seu gran tresor. Ell mateix es confessa embruixat per la paraula. Un foll enamorat de la paraula, gràcies a la paraula i al cervell de la paraula en majúscula. Ho resumeix perfectament el darrer tercet del primer cant de Climent, que dona peu al títol del llibre. Pobre de béns, de benaurança ric, em vaig guanyant el cel a cops de pic. Preneu-m'ho tot, deixeu-me la paraula. Voldria destacar encara la música. És una pena que els cantautors no hagin descobert aquest filó. Tanmateix, mossèn Climent no ha trobat en els àmbits literaris catalans el reconeixement que es mereixia, sobretot per part d'una crítica anomenada progressista que l'ha proscrit sistemàticament de manera tan injusta com incomprensible. El seu pecat és el de viure lluny dels centres culturals de la capital i ser capellà, ser un creient que es creu sempre des de la fe. Per a ell, ho diu ell mateix, fe i vida en poesia són inseparables, però això dissortadament avui no es porta. Per desgràcia, la cultura i la literatura catalana no passen pels millors moments, en bona part per la descurança dels organismes encarregats de la seva promoció. Tanmateix, crec que ara seria l'hora, ara o mai, de fer arribar l'obra de mossèn Climent als centres culturals i mediàtics de la capital.